Corral, va tenir un filòsof amb una taula per parlar de mediació, doncs és un luxe perquè té molt que veure la filosofia amb la mediació. Jo voldria plantejar-li quins beneficis pot aportar la mediació al ciutadà i com pot millorar la seva vida particular i la vida de la comunitat amb la que està implicat. Responc primer a la pregunta i posteriorment miraré d'assenyalar algunes idees bàsiques. Beneficis, molts. Aquí se n'han subratllat alguns. Uns de naturalesa més pragmàtica, li estalvia costos, li estalvia temps, sobretot d'espera, però hi ha un benefici extraordinari, no? Que és l'autoestima individual i col·lectiva. Ens n'hem sortit. Hem pogut dialogar i a través del diàleg hem pogut resoldre un conflicte entre parts que es plantejava com a molt difícil o fins i tot impossible. I l'experiència subjectiva que té el ciutadà quan assoleix aquest fi, quan reïx aquesta causa, és una autoestima emocional, no? Ens n'hem sortit, que és l'experiència que tenim en un comitè d'ètica assistencial quan es planteja un conflicte entre la família i el cos mèdic i aconseguim trobar aquella solució que finalment és un acord que acaba ajudant a trobar l'escletxa adequada per acontentar les dues parts. És un triomf de la civilització davant de la barbàrie. És un triomf, ens n'hem sortit. Llavors, a mi el que m'interessa, sobretot, no és tant les formes de mediació, ni tampoc, lògicament, els seus beneficis, sinó els fonaments de la mediació. És a dir, per què la mediació és possible? Sobretot per mirar de persuadir aquells que consideren que és impossible la mediació. A mi sempre em plau, a l'hora d'analitzar un tema, veure atentament què diuen aquells que no participen de la meva tesi. És la famosa metodologia de les qüestions disputades medievals, no? Vostè parteix de la idea, doncs, que l'home té ànima, molt bé, però per què n'hi ha tants que diuen que no? I quines raons tenen? I quina consistència tenen les seves raons? Per tal de poder veure si la tesi que jo defenso, que la mediació és enormement positiva, és una tesi fonamentada o senzillament és frívola, és inconsistent, s'apunta a una moda col·lectiva que ha aterrat en el nostre país. I per tant s'ha d'estar molt atents a aquells que diuen això és una impossibilitat fàctica. Llavors nosaltres tenim una frase en llengua catalana que diu molt del nostre ADN espiritual, de la nostra manera de ser, no? Que és aquella frase que diu parlant la gent s'entén. Jo sempre dic depèn de com parlin, perquè hi ha paraules que ofenen, com hi ha imatges que ofenen. Hi ha paraules, en canvi, que permeten curar, sanar, mediar, reconciliar. Per tant, així dit, nuament, parlant la gent s'entén, hauria de precisar-se tota una sèrie de notes a peu de pàgina. Eh? Depèn de com parlin, depèn de com s'escoltin, depèn de quin ús facin del llenguatge. Però partim d'un supòsit en el nostre imaginari col·lectiu que és la paraula és poderosa. A través de la paraula podem construir ponts, mediar, teixir, establir passarel·les entre parts dialècticament confrontades, fins i tot a vegades emocionalment molt confrontades, profundament ressentides, airades unes respecte a les altres. Però nosaltres partim de que la paraula té poder. Llavors és que els fonaments de la mediació el que ens obliguen a pensar especialment és l'ús del llenguatge. Ja saben que un corrent importantíssim de precisament la filosofia contemporània és la filosofia del llenguatge. I al final el que fa un mediador és naturalment escoltar les parts. I se li suposa que les escolti amb la màxima imparcialitat o neutralitat, tema extraordinàriament difícil. Però en qualsevol cas se li suposa com a idea reguladora que miri de ser imparcial i no tenir una afinitat o una antipatia
o una proximitat empàtica amb una de les dues parts que el portés a no mediar correctament, sinó parcialment o d'una manera esbiaixada. No? Però el seu treball sobretot és lingüístic, ha d'escoltar. I després ha de trobar aquells mots adequats per mirar d'establir ponts entre uns i altres i arribar a això que en diem un acord. Clar, per els que ens interessa aquest camp, un dels filòsofs inspiradors respecte a la possibilitat d'arribar a un acord és Jürgen Habermas. No, no és l'únic. Jean-François Six, a França, no? I d'altres teòrics de la mediació o inspiradors de la pràctica de la mediació. Quan un analitza a fons la teoria de l'acció comunicativa, aquest text ja té més de 30 anys, diu, sí que és possible arribar a el que ell en diu una entesa. La millor traducció de Verständigung seria una entesa, no? Un acord, en podem dir. Però perquè això sigui possible és essencial l'ús del llenguatge. Com parlem? Com els ensenyem a parlar? Com els ensenyem a parlar sense càrrega ofensiva, sense que aquest llenguatge traspuï ressentiment, agró, acusacions? Com els ensenyem a parlar a les dues parts perquè sigui possible arribar a un acord? No? Aquest és un treball extraordinàriament complex, gairebé una obra d'artesania, però el primer que vull subratllar és que en el treball de mediació un dels fonaments és naturalment l'ús del llenguatge, el bon ús del llenguatge. Hi ha paraules que incendien, hi ha paraules que curen, hi ha paraules que reconcilien, hi ha paraules que ofenen. Hi ha un altre element bàsic per l'exercici de la mediació, l'exercici correcte de la mediació, que és això que en diem la confidencialitat, la imparcialitat, però òbviament també la confidencialitat. Secret professional. Això que està ja contemplat en el jurament hipocràtic, no? 5 segles abans del cristianisme. Guardaràs secret d'allò que veiessis i escoltessis a les cases que anessis. No? Això vol dir un pacte de silenci respecte al que aquí s'ha dit, al que aquí s'ha expressat. Això naturalment és molt complexa quan en la mediació no intervé un únic subjecte, sinó un conjunt de subjectes treballant amb aquelles dues parts i que naturalment per reeixir hi ha d'haver una transferència d'informacions entre els uns i els altres per mirar de trobar la solució millor a aquell conflicte entre les dues parts. Clar, el metge hipocràtic entrava a casa del malalt, sol, tenia una relació binària amb el malalt, veia coses, sentia coses, però guardava silenci si complia bé amb l'ètica hipocràtica d'allò que veia i escoltava. Molt més difícil és guardar un secret quan són un conjunt de persones que intervenen i sobretot quan els suports on es produeix aquesta comunicació són suports audiovisuals. No? Ens demana estricta cura per preservar aquest secret. Aquí el mediador o l'equip mediador es juga la credibilitat. Se la juga la imparcialitat, naturalment, però també a la confidencialitat, a com preserva, finalment, tot aquell teixit d'anades i vingudes perquè finalment ningú sàpiga allò que hi ha hagut allà. I encara un últim element, que al meu entendre és el principal mur per assolir aquests acords. És precisament en aquest mur on presten atenció els que objecten a la mediació i consideren que som ingenuament optimistes els que creiem en la mediació, que som antropològicament russonians, no? Us penseu que la gent parlant s'entén i els crítics amb la mediació diuen ara li mostraré com aquests han parlat molt i no només no s'han entès, sinó que han arribat a les mans. Ah, la pregunta és i com parlaven? Perquè van començar suaument però van anar pujant de to i al final certament arriben a les mans. De nou, la importància de l'ús ponderat, equilibrat, prudent del llenguatge que s'utilitza, verbal i no verbal, verbal i no verbal. Llavors, un dels grans obstacles és el que, en un llenguatge contemporani, en diem les passions tòxiques, que això ha vinculat molt estudiosos de la mediació
amb un concepte ja molt emprat des de la dècada dels 90, que és la intel·ligència emocional. Se suposa que tenim suficient intel·ligència per identificar aquestes emocions tòxiques que hi ha entre una i l'altra part, per canalitzar-les de tal manera que no s'expressin violentament. Alguns diuen això és suposar molt. Davant d'això no hi ha res a fer. Quan hi ha rancor acumulat d'anys entre un home i una dona que han conviscut, entre un fill i un pare, entre un treballador i un empresari, quan hi ha rancor acumulat durant anys, Max Scheler defineix el rancor com un enverinament de l'ànima, ja pot el mediador intentar mediar, que necessitarà Déu i ajut per aconseguir alguna cosa. Per tant, vol dir que la mediació, a part de l'ús del llenguatge, que és bàsic, a part de la capacitat de ser imparcial i ser molt confidencial o absolutament confidencial, se li suposa allò que amb Goleman i d'altres autors en dirien capacitat, intel·ligència, per poder calmar, canalitzar aquestes emocions tòxiques que com un mur fan molt difícil l'acord entre les parts. A vegades, diguem-ho clar, impossible, fins que no s'atenuïn o fins que no siguin possibles de canalitzar. Jo crec que això explica molts fracassos en la recerca d'acords, molts fracassos. No només en l'àmbit empresarial o en l'àmbit escolar o en l'àmbit familiar, també en l'àmbit clínic, altres àmbits. Aquí hi ha emocions tòxiques molt crispades que fins que aquest mar tumultuós no s'aplani, oblidem-nos d'intentar buscar acords. Però és que l'altra via és molt més cara, molt més costosa i tampoc satisfà ni a una ni a l'altra part, generalment. Per tant, el que ens obliga, concloc, és que el mediador, a part d'aquest domini del llenguatge, ha de ser una persona capaç de, per dir-ho a la manera estoica, calmar aquest fons estoic, no? Tranquilitzar l'ànima de les parts. I això demana un tipus de formació i un tipus de manera de fer a la que molt probablement no estem avesats o no tenim la formació suficient, no? Dir quin tipus d'intervenció he de fer amb aquestes dues parts perquè abans de seure's tinguin les condicions de diàleg. Perquè si no hi ha les condicions de diàleg, és impossible que tingui lloc el diàleg. I el mediador ha de fer possible que hi hagi un diàleg amb vistes a un acord. Per tant, sóc partidari de la mediació, sóc un defensor ultrans de la mediació, però hem d'estar molt atents a aquells que consideren que verdaderament estem davant d'una pràctica molt difícil, sobretot perquè reconeixent la seva dificultat no farem un discurs frívol sobre la mediació que no ens el podríem permetre com a col·lectivitat. Moltes gràcies per l'atenció.